L'actual situació política a Catalunya principalment ve derivada quan el 2010 el Partit Popular via el Tribunal Constitucional Espanyol retallen l'autonomia de Catalunya amb un estatut d'autonomia que havia estat referendat per la majoria de la ciutadania. Aquesta retallada de drets, junt amb la involució autonòmica, junt amb les retallades de l'estat del benestar i amb la troika que s'ha anat produint, doncs fa que en aquests moments la situació política a Catalunya sigui una situació que s'ha entrat en una situació del que s'ha anomenat el procés independentista. Per tant, és una suma de realitats i és una suma de la incompetència i de la impotència de bona part de la societat catalana davant d'un govern de la dreta espanyola que només fa que retallar drets socials i drets nacionals. Des del sindicalisme el que creiem és que cal una resposta pactada i dialogada, i que tot ha de passar, evidentment, pel dret a decidir les persones i, per tant, per poder votar quin ha de ser el futur de Catalunya. La UGT de Catalunya és un sindicat plural on dintre de la seva composició d'afiliació i de persones dirigents hi ha gent independentista, hi ha gent que vol un nou pacte federal amb l'estat espanyol i hi ha molta més gent. Per tant, no tenim una posició com a sindicat, sinó que cadascú políticament exerceix les seves militàncies. I creiem que el paper del sindicalisme i de la UGT en aquests moments és un paper de cohesió social, de que totes les mobilitzacions que nosaltres estem participant aquests dies no són estrictament de suport al procés, sinó de denúncia de la falta de democràcia i de drets, com va ser la brutalitat de les càrregues policials el dia 1 d'octubre en la votació del referèndum, com ha estat l'empresonament per raons polítiques de dos dirigents de les associacions cíviques i culturals que estan convocant les mobilitzacions. Per tant, nosaltres participem en la taula per la democràcia, que és on s'agrupa la majoria d'entitats més representatives d'aquest país per donar una resposta democràtica. El camí a aquest conflicte no és un problema català, només és un problema de l'estat espanyol, però en el fons és un problema europeu. Per tant, també necessita una resposta europea. I el futur ha de passar perquè la gent pugui viure amb dignitat, per més drets socials, que és el que nosaltres estem defensant en tots els àmbits, i també, evidentment, per una resposta democràtica i perquè hi hagi veritablement un diàleg i una negociació entre el govern català i el govern de l'estat espanyol. Sense negociació i diàleg no hi haurà sortida, sinó que hi haurà més enfrontament i més crispació social i política.